Hola, veus males notícies pel que fa a la pandèmia del coronavirus a Lleida. El Departament de Salut no proposarà al Ministeri de Sanitat que la regió sanitària de Lleida passi a la fase 2 de la desescalada a partir de dilluns 1 de juny. Amb els nivells actuals, el Departament vol mantenir Lleida en fase 1. El motiu és que s'han detectat cadenes de transmissió del virus en empreses agroalimentàries. Davant d'aquest panorama, la Generalitat ha decidit esperar uns dies per veure com evoluciona la regió de Lleida i mantenir-la en la zona 1 del desconfinament, en la qual vendrà el 11 de maig. I és que la incidència de nous casos de Covid-19 han augmentat des que Lleida va passar a la fase 1. La taxa d'incidència acumulada de casos per cada 100.000 habitants s'ha triplicat en només uns dies. Fins a la data, a la demarcació de Lleida hi ha 2.713 casos confirmats de coronavirus, 51 més en 24 hores, 231 morts, un més en l'última jornada, mentre que 1.152 persones ja han superat la malaltia. El Departament de Salut, en canvi, sí que demanarà a Sanitat que les regions sanitàries de Girona i la Catalunya Central passin a la fase 2 a partir de dilluns vinent. Aquesta mesura també inclou les àrees de gestió assistencial del Garraf i de l'Alt Penedès. Al mateix temps, també demanarà que s'unifiquin les regions sanitàries de Barcelona, Metropolitana Nord i Metropolitana Sud, actualment totes tres en fase 1, per tal de facilitar la mobilitat. El cert és que actituds irresponsables com la que va tenir lloc dissabte a la discoteca Vilova no ajuden a aturar l'expansió del virus i que Lleida avanci en el procés de desescalada. Recordem que la Guàrdia Urbana va denunciar el responsable d'aquesta discoteca per organitzar una festa privada a l'interior amb prop d'una trentena de persones. I és que a la fase 1 del procés de desescalada no es permeten les trobades de més de 10 persones. Això és tot. Gràcies per la vostra atenció, per estar al dia de tot el que passa a la ciutat i, sobretot, en relació al coronavirus. Connecteu amb La Veu de Lleida a través de les xarxes socials.